Hola, molt bones, benvinguts a un nou vídeo del canal. Escolta, per què no gravem una partida d'escacs? L'escacs és un joc que va molt bé per la concentració, la lògica i l'estratègia. Per tant, som-hi. Som-hi tots. Bueno, podeu veure que jo he començat atacant el centre. Ui, que m'està fotent. Bueno, com podeu veure, he escollit una partida que dura uns 10 minuts i estem a la pàgina de chess.com. Chess.com podem veure cada moviment quan hem tardat en fer-lo, vale? El següent que faré és aquest moviment. La reina aquí m'ha fet bastanta por per la torre, però l'estic defensant amb la reina. I ell m'està posant aquí un cavall, fent pressió sobre aquest peó, però per sort el tinc defensat amb aquest cavall. Per tant, deixarem que ell mengi. No, l'hem de protegir. Bé, primer farem fora aquesta reina perquè molesta molt. És molt important. Molt bé. Un cop fet això, farem això. No el deixarem respirar. Ataca el rei. Ataca el rei. Vale, ell defensa amb el seu alfil. Jo ara mateix no el tinc defensat. El fil... Bueno, sí, el tinc defensat amb la torre. Vale, per tant no em preocupa. De fet, també ve que si ell se me'l menja, jo me'l menjo i almenys ja tinc aquí la torre davant i aquest flanc d'aquí el tinc defensat amb la reina. Per tant, el que farem és més pressió al centre. Una de les coses que m'agraden molt de chess.com és que a l'hora de tu jugar una partida i buscar un adversari sempre et troba algú que té un nivell molt semblant al teu. Bé, aquest cavall aquí doncs té una posició bastant perillosa i és que si es menja aquest peó d'aquí genera una forquilla i em pot amenaçar tant a la reina com a la torre alhora. Jo aquí tinc el rei defensant, però si ell en qualsevol moment decideix portar aquest alfil aquí i fer més pressió en aquest peó, jo ho tinc bastant fotut. Què passa? Que jo també tinc aquí l'alfil per defensar el peó, per tant, de moment aquesta pressió no em fa cap mena de por, al contrari. Seguim. Vale, i de fet ha posat el cavall aquí perquè jo li he portat el peó aquí, vale? Aquest peó defensant aquí al centre, defensat pel cavall. Seguim, el fem fora. O què fem fora la reina? No, fem fora el cavall. I així també donem lloc a la nostra torre per mobilitzar-la. De moment, ell m'ha tret 2 peons i jo a ell li he tret 1. Val, el cavall se'n va. A continuació, hem
hem de fer fora aquesta reina d'aquí. Si posa la reina en aquesta casella d'aquí, li tiraré l'alfil i ja no tindrà on amagar-se. Veus? Vinga. Clar, a vegades si el teu estil de joc no té una estratègia concreta, aniràs rebotant en llocs. És a dir, l'escacs és un joc que t'obliga a pensar molt, val? Estem encara a 7 minuts. I em porta la reina aquí i aquest alfil està perillant perquè, clar, no té cap mena... no té ningú que el defensi. Què farem? Doncs el defensarem amb la torre. Si ell se'n menja l'alfil amb la reina, li mato amb la torre. Si es menja l'alfil amb el seu alfil, li mato la reina. Molt bé. I hem de seguir pressionant. Anem a veure què podem fer per seguir endinsant-nos. Ara mateix aquesta casella d'aquí em molesta molt perquè la té defensada per 3 peces, per tant aquí hi ha molta pressió i en aquesta d'aquí hi ha l'alfil, cosa que hem de seguir fent fora la reina. Ho ja he dit, si em menja l'alfil amb l'alfil, trec la torre. Aquest jugador és d'Indonèsia. Estava pensant en portar aquest cavall aquí perquè el tinc defensat amb la torre, però no havia vist que a més del rei té el cavall defensant aquesta casella, per tant, una mica complicat. Però podem seguir avançant amb aquest peu. Aquest cavall ara mateix no està fent... Bueno, està amenaçant les meves peces. Per tant, el que farem és amenaçar-lo nosaltres. Vinga, fora d'aquí, aquest cavall. Hòstia, només em queden 5 minuts de partida, Haig de pensar molt ràpid, haig d'aprofitar quan ell mou per jo moure'm. Crec que el que farà, evidentment, és moure el cavall, per tant, aprofitaré per avançar el peu. També haig de vigilar que la seva reina ara mateix està protegida amb l'alfiler, amb l'alfil, i això li dona molta consistència i estabilitat. Val, decideix mobilitzar el seu alfil aquí per començar fent pressió sobre les meves peces. Vale, per tant, nosaltres... Pum, jaque el rei. Què et sembla? El rei s'haurà de moure tard o d'hora. Mireu aquesta. Trec una reina i l'amenaço amb la torre, per tant, l'única cosa que pot fer és moure el rei, suposo que matarà la reina amb el rei. Correcte. Vale, ara puc moure aquest alfiler aquí i començar a atacar la seva posició.
De mentres, aquesta barriada d'aquí de peons l'hem de desmuntar, per tant, pugem els peons cap a dalt. I només tinc 4 minuts de partida, hauria d'haver escollit el mode de mitja hora, però bé, crec que és suficient, Ara bé, si ell és capaç d'esgotar tot el nostre temps, doncs probablement guanyi ell perquè ens porta més peces sostretes. No puc deixar la torre allà. Molt bé, em fa un jaque per aquí, molt bo. Un jaque pel qual no arriscaré la meva reina, de cap manera. Ell volia el meu alfil. Veus? Puc tornar enrere i ell volia el meu alfil. Per tant... aquesta torre l'hauria de treure. La veritat és que està molt ben posicionat. Ha descobert el flanc del seu rei. Per tant, aprofitem. Escac. Ell hauria de moure el seu rei aquí o aquí per defensar la torre. Ara jo segueixo molestant-lo. Ja tinc una forquilla per aquí. Li mataré el cavall. Haha. I ben aviat tenim via lliure per poder portar aquest peó més cap a dalt. El problema, tinc 1 minut amb 33. Bueno. Escac. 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 Haurà de tapar amb la seva reina.
Cosa que l'única cosa que puc fer ara és seguir molestant-lo i buscant-li les pessigolles. Mireu aquesta. Escac. I aquesta també. Ui, aquesta m'he equivocat. Em matarà amb la torre. Va. Vinga, va, que tinc un minut. No m'ha matat amb la torre, m'ha matat amb el rei. No, per tant... Aquí. ...31 segons de partida. Oh, Déu meu. Oi, oi, oi. M'estic quedant sense temps. 17 segons. Merda, perdo per temps, però no per peces. Va, ara m'has de matar la torre, no tens una altra cosa que fer. I no em mata la torre, pam! Guanyen les negres. Oh, he perdut. Una llàstima, he perdut per temps. Perfecte. Doncs bé, família, espero que us hagi agradat aquesta partida. La veritat és que si hagués tingut més temps potser l'hagués guanyat, però no ha sigut el cas. Merci per veure. Que vagi bé.